Els salesians d'Horta, a la nostra escola, donem molta importància a que els nens i nenes siguin emprenedors i emprenedores. És per aquest motiu que una de les metodologies que més ens agrada utilitzar és l'aprenentatge basat en els projectes. Aquest el recolzem amb el treball cooperatiu perquè amb aquestes dues eines els nens i nenes puguin treure el millor d'ells mateixos. Ens agrada molt respectar el seu ritme d'aprenentatge i el seu ritme de desenvolupament. D'aquesta manera podem permetre que vagin avançant, nosaltres els anem donant les eines perquè puguin anar avançant i d'aquesta manera cada nen és capaç d'anar prenent les decisions en el moment en què està preparat per dur-les a terme. Els nens van passant per diferents rols a mesura que van canviant de grup. D'aquesta manera saben desenvolupar diferents funcions, tenen empatia a l'hora de saber què és el que més costa fer i el que no i poden ajudar-se entre ells. Per nosaltres és molt important que puguin viure una realitat el més semblant possible al que trobaran fora de l'escola i per això intentem apropar l'actualitat a les nostres aules.